que hi ha aquí dins. Ses gràcies vos vull donar i també vull animar que obrigueu bé nous camins i aquests mots menorquins ara vos volem brindar, també podreu escoltar a gallecs i a mallorquins. I m'ho acabarà de demanar. I la presidenta estimada, la glosa per poder cantar, està guitarra acompanyada i molts sol·licitades tant. I ja pront podeu comprovar i que li han telefonat. En silenci l'he hagut de posar i les gràcies vull donar a tota aquesta organització. I ha sonat com un canari i l'he hagut d'aturar. I això sí que és ordinari i que es posi a sonar. Si me voleu ben cercar, Castellcarrer del Rosari, i si em voleu acceptar, puc venir de voluntari. Persona noble i senzilla, com tots ells i no perilla que hi perdin els seus jornals. Van fent feina i ben cabals, el local no s'acribilla, compligou molt d'orinals per fer més hermosa silla. Ai, aquí hi ha rits i proves. Aquí hi ha rits i proves, i ho dic per un quant motius. N'hi ha de baix i de més vius, però tots seran bones arbres, i tingueu molt de donatius per continuar les obres. I això és fenomenal, i això és fenomenal, fora com se'ls vas llegat, aquí molt heu treballat, i això val un dineral, i es dirò ara és normal, i dic ben la veritat, he quedat impressionat de veure aquest hospital. Bona. A visitar este hospital.
que borra mai ningú. Gràcies per la invitació. No em vaig a ver que no crea que nos tratastes molt bé. Le vamos la barriga chea. En medio de la visita, yo me he emocionado. Cuando pase el orinal, amigos, la hemos cagado.